Avui comencem un nou mandat a l'Ajuntament de Torrefarrera, un mandat en el qual Convergència i Unió tindrà 9 regidors. 9 regidors que són el fruit d'un ampli suport rebut, pel qual cal agrair tant a aquelles persones que hi han treballat per fer-ho possible com a totes les persones que ens han donat suport. Moltes gràcies. Aquest mandat, que es podria considerar com un xec en blanc per part de la ciutadania, ens obliga, en canvi, a ser molt més generosos, ser molt més humils, per tal de que aquest govern respongui a tanta confiança com hem rebut. Treballarem amb humilitat, treballarem amb proximitat, voldrem parlar encara més, ser més pròxims a la ciutadania, oberts també amb els regidors de l'oposició, per tal de que aquest projecte arribi a tots els ciutadans, que és la nostra voluntat. Durant aquests 4 anys, la prioritat serà la creació d'ocupació i totes aquelles polítiques de promoció econòmica que permetin millorar la vida dels nostres ciutadans, junt amb altres actuacions que vagin fent que el benestar, que la prosperitat dels nostres veïns sigui una realitat. El nostre eslògan de campanya Junts construïm futur no és només un missatge de màrqueting, és molt més, és una declaració de principis i una voluntat de treballar. Per això us proposem que us sumeu en aquest projecte, un projecte que pretén fer de Torrefarrera no només un gran poble, sinó el millor poble. Si ens ajudeu, segur que Torrefarrera d'aquí 4 anys serà un poble molt millor.